Hola, sóc l'Oleguer Brunet de Vins Petxina i avui us parlaré del garrí novell, a nivell gustatiu. A nivell de concepte podeu trobar més informació en el vídeo que hem elaborat del projecte Garrí. En allà us expliquem què és un vi novell, quina és la diferència entre un vi novell i un vi jove, etc. Bé, com breument, un vi novell és un vi que després de fermentar s'embotella i l'objectiu és aconseguir al màxim tots aquests aromes tan agradables tant de la pròpia fruita com també de la fermentació i poder-lo gaudir molt ràpid. Per això, al ser un vi negre, no el fem fermentar molt de temps, no el fem macerar molt de temps amb les pells i té un color més lleuger, té una capa lleugera, perquè el que no volem és atraure tots els tanins, tota la rusticitat d'un vi negre, que li va molt bé per aguantar el pas del temps, però en aquest cas no ens interessa a nosaltres. I d'aquesta manera també poden aflorar més aromes més típics que acostumen a sortir amb vins rosats, de molta fruita i flors. A nivell aromàtic, doncs fins i tot ara encara és evident, estem a finals de març, l'aroma de roses, l'aroma de maduixa, maduixot, l'aroma de gerds, és un vi, fins i tot un punt làctic, és un vi molt fresc i molt fàcil. I a nivell de pas de boca notem també la seva acidesa, és un vi amb una acidesa marcada molt xula, que quan és al principi de la temporada, que és quan nosaltres recomanem consumir-lo, es pot notar també el que és la xispa després de la fermentació, que va molt bé, dona un gust molt peculiar. És un vi que nosaltres recomanem per tots els públics, tant els entesos com els no entesos, perquè és un vi molt agradable, que agrada a tothom per la seva aroma fàcil i tan evident, i també recomanem per consumir-lo en plats molt populars, tapes, torrades, ou ferrats, truites, productes gustosos que a més són fàcils i que sobretot el que donen és joc, alegria. Sobretot consumir-lo en companyia i disfrutar-lo molt, que és el que nosaltres intentem fer quan aconseguim treure tota la feina de l'any en un vi, que és el reflexe de la importància i l'esperit del vi novell. Doncs bé, el podreu tastar a partir de novembre del 2020 per Sant Martí i fins llavors doncs bé, podeu anar tastant els altres vins que no són tant de temporada. Mentrestant, salut!